bones. Jo som la cuinera, som la Margalida, la cuinera d'Armingo, i estem aquí fregint un poc de ratjada per fer un escabetxo a la finqueta de Can Visquerra de Porreres. Primer enfarinolam la ratjada, la fregim amb bastant d'oli, hi posarem cebeta tenra, pastanagó, pot de tirar beca, colflori, emplearem sal bravavó, bravet covent i... Ai, se m'han oblidat les carxofetes! Vull tot d'una. Ai, aquestes carxofes! Bueno, jo m'agrada anar empleant les cosetes fresques perquè com més fresques, més bones, si poses coses bones, surten coses bones i res. Tot el que va corrent. Primer les cebes, llavors les alls, ara les carxofes i res. Bueno, anirem fregint, ben fritet, i davant les carxofes que mos falten. Aquí vivien els meus sogres, desgraciadament se van morir fa un parell d'anys. La finca va quedar abandonada i nosaltres vivíem a Manacor. I quan va venir lo del confinament, seguien tenint 4 animalets i un parell de cans i varen decidir venir cap aquí. I en el temps, durant aquest any, hem anat sembrant 4 cosetes, degut a que estem a CERTE tots dos, i passam el temps, així com podem per aquí. Sembram un poquet de tot. El que més m'agrada és anar a cuir-ho i menjar tot. Coses fresc, bo, tenra, totes aquestes cosetes són fantàstiques. Ui, això jo crec que ja és cuit. Acabarem de fregir això. Pots emplear la ratjada, pots emplear gatonet. Pots fer un escabetxo en qualsevol cosa, en gerret. Si el vol de carn pot fer unes guatlaretes. Té molt de joc, això. Aquestes carxofetes negres, mallorquines i quasi centenaris, perquè fa molt d'any que estan sembrades. Aquestes són molt tenretes. Hi ha una altra classe de carxofa, que és la carxofa blanca, que també tenra, és molt bona. El que passa que el mallorquí sempre és el que estem acostumats a emplear. Això ja hem acabat per ara. Aquest peixet. Una bona greixonera de peix. Llevarem un poquet d'oli i anirem fent l'escabetxo. Aquí de dins hi tirarem un parell de tenres, tot això dona gustet, un pot de llorer, aquest és valent, un parell de grans de preba, un parell d'aquests valents i contents, pastanagó, ceba tenra, sal i preba. Esperarem que això agafi un pot de força. Anirem tallant les carxofes. Això és una recepta de tota la vida. Ma mare ja en feia i per totes les cuines que he passat, tothom ha fet escabetxo. Sempre m'ha agradat fer feina amb molta de gent. Sempre he fet olles grosses, les carxofetes, una remolcadeta. Aquí de dins hi ha l'oli que han frit el peix, sempre queda el restos de farina, queda el gustet del peix, el que fa que torni espesset el suquet. Anirem tirant el que mos falta, que és un bon tassó de vinagre,
bon tassó de vi. En aquestes olletes tan petites no estic acostumada a fer-les. Del cruze vaig passar a la Salle i de la Salle vaig passar al Mingo. Quan feia feina a la Salle, me'n record que estava acostumada a fer per 400. Ara acabarem de tirar l'aigua. Crec que així pot anar bé. Una remenadeta que faci gluc-gluc i mos queda un escabetxo, però, estupendo. Ui, això ja ha d'un bon bull. Ara em duit un pa recient fet per menjar amb aquest escabetxo tan deliciós. Ara traurem un pot de verdureta, anirem repartint. Ui, quin coloret que té això. Aquestes verduretes micrues que faran crec-crec. M'ho aniran de mar de bé, amb aquest suquet. Que haurem de tirar aquí damunt. Ale. I ja tenim l'escabetxo acabat. Espero que vos hagi agradat la recepta i servit amb un bon pa calent recient tret. Bon profit.